Bon dia, sóc el doctor Albert Vinyal-Ros, professor de Psicologia del Consumidor a Escodi i també de Neuromàrqueting, i aquest és el primer d'un seguit de vídeos que anirem fent amb els quals veurem cap on va el comportament del consumidor en aquests dies de confinament i arrel d'aquesta crisi sanitària. Per tant, veurem què està passant actualment, que això ens és més fàcil comprovar, però sobretot intentarem entendre què pot passar, sobretot per ajudar-nos a predir com a comerciants, no? Quin tipus de consumidor ens acabarem trobant i veure quina és l'estratègia més adequada. Tant veurem en aquests vídeos tant estimacions comportamentals, estimacions econòmiques, com sobretot veure com pot canviar a curt termini, a mig termini. Tant en aquest primer vídeo, principalment veurem en què podem comparar aquest tipus de crisis per fer-nos la idea de com estem i una introducció a l'estimació econòmica de què pot acabar passant. Aquests vídeos m'agrada titular-los com un article que he fet recentment que es diu Aprendre a surfejar un tsunami. Per què l'hem ficat aquest títol? Perquè estem davant d'un canvi que és com una gran onada que ens arriba, però és tan gran que és un tsunami. En realitat aquest tsunami ha sigut un accelerador de processos que ja estaven en marxa. O sigui, certs canvis que hi havia de cara al sector del comerç, i de cara a tota la societat en general, però en concret amb el sector del comerç, això ha estat un turbo, un accelerador de processos. Per tant, si estàvem en una situació d'un inici de crisi econòmica, creixerà molt més. Si estàvem en una situació de creixement del comerç online, creixerà moltíssim més. Si estàvem en una situació d'augment dels consumidors que compren en base a certs valors, no? El consumidor activista, doncs això creixerà molt més. Doncs bueno, el que farem aquí serà aprendre a surfejar aquest tsunami. Entendre que quan intentem agafar una onada, per qui hagi fet algun cop surf o sap com funciona el surf, hem de saber el moment adequat en el que agafar-lo. D'entrada, hem de saber que la onada no la podem agafar abans de temps, per tant, certs canvis no els podem preparar abans de temps, perquè si no és un canvi estèril. Si ens posem a nedar abans que ens arribi l'onada, se'ns menjarà l'onada, perquè va més ràpida que nosaltres. En canvi, si anem massa tard i no ens hem preparat, també l'onada ja se'ns haurà menjat. Per tant, no arribarem a temps. A més, a l'hora de fer surf, és molt important la preparació física. Per tant, ens hem d'entrenar bé. Hem d'aprofitar aquest temps de confinament per formar-nos, llegir molt, observar, preguntar, conversar, una cosa molt important per als comerciants, no? Conversar, veure què fa gent del teu voltant, i en la mesura del possible, doncs, seguir formacions, i en aquest cas formacions de comerç, per veure com estar el més ben preparats possibles. Per tant, aquí comencem el curs aquest per aprendre a surfejar tsunamis, que ja us dic jo que no és fàcil, però si el surfegem podem anar molt endavant, perquè seria la forma adequada d'agafar-lo. Bé, en aquest cas, per introduir què pot acabar passant amb el comportament del consumidor, penseu que hi ha des d'hipòtesis que són totalment apocalíptiques, en plan s'enfonsa el món, que no s'enfonsarà, sinó que passarem un fort sotrac, però tirarem endavant, potser no tothom ni amb les mateixes condicions, però ens en sortirem, com ens hem sortit de la crisi del 2008, evidentment. Per tant, visions des del màxim apocalipsis fins a visions més estil New Age, de que serà un canvi amb un nou ésser, com flotant per als aires i tot fantàstic i tot supersostenible i tant de bo alguns canvis d'aquests funcionessin, però intentarem també gran part del sector comercial i del sector empresarial que en la mesura del possible tot segueixi igual. Inclús la ciutadania intentarà reprendre la seva vida. Per tant, tot i que moltes persones canviaran, no crec que canvi totalment, radicalment el nostre món. Però res tornarà a ser com era fins ara. Tot es readaptarà. Perquè hem d'entendre que estem en un entorn VUCA. VUCA, un entorn VUCA és V-U-C-A. Volàtil, incert, complexa i ambigu. Això ja fa temps que amb l'economia es va parlant. Com que estem davant un accelerador, veiem que a nivell sociològic, a nivell econòmic, és totalment un entorn incert, molt complex, molt difícil de predir, no? Certes solucions que ens serveixen aquest any, d'aquí 3 anys no ens serviran. Igual que ens podia passar, no? Certes solucions que vam aplicar amb la crisi, doncs eren solucions que ja estàvem aplicant abans de la crisi i no tenien sentit, doncs ara és el mateix. Apliquem solucions que aplicàvem durant la crisi i aquesta crisi no té cap relació amb l'anterior. Ara aquí hi ha una crisi de l'oferta, però també una crisi de la demanda, per tant és molt diferent. Per tant, quan intentem predir què pot passar i cap on anem,
que la tendència natural és observar els països veïns, no? Anem a veure altres països que han començat abans, com pot ser Xina, com pot ser Corea, i a veure quines mesures han aplicat. I sobretot com s'ha comportat els consumidors d'aquests països. Que d'entrada, ja us dic, no té res a veure un consumidor d'un país d'aquests asiàtics amb nosaltres. D'entrada, les mesures governamentals que han aplicat tenen sentit i han sigut molt efectives, per exemple, en països com Corea, bàsicament perquè ells són estats disciplinaris i és una societat disciplinària. Què significa? Que són societats que estan molt acostumades a acatar les mesures del govern. O sigui, si et diuen confinament total, hi ha confinament total, no es discuteix això. Inclús la ciutadania pot estar disposada que els segueixin amb GPS i no haver-hi grans protestes per això. En canvi, nosaltres és molt més difícil. El nostre tipus de societat més llibertària és molt difícil aquest acatament d'aquestes mesures. L'altre és la capacitat de previsió no dels governs. Per tant, certs comportaments dels consumidors que no tenen res a veure amb nosaltres són difícils de comparar. Per tant, encara que vagin un mes i mig davant de nosaltres, certes conductes són difícils. Els resultats econòmics sí que són fàcils de predir. A Xina ha caigut al voltant d'un 7% el PIB, per tant entenem que aquí també caurà l'economia. Altres formes de comparar seria, per exemple, ja que estem en una situació de confinament, veure què fa la gent quan està confinada, tancada en un lloc. Podem observar com es comporten quan es tanquen, per exemple, els mariners en un barco, però tampoc té res a veure, perquè allò és una opció voluntària, arrel d'un treball, i és un petit grup de la població, aquí està tothom confinat. Per tant, tampoc té sentit. Comparar-ho amb situacions que tinguin un inici abrupte, com ha tingut això, com pot ser una guerra, tampoc té sentit, perquè, evidentment, no estem en una guerra. Per tant, tot i que hi ha certa economia de guerra, no? Amb la idea aquesta de la compra de búnquer que va haver-hi al principi, ara ja ens estem adaptant. Per tant, tampoc es pot comparar ni amb una guerra ni amb una postguerra, perquè no venim d'una guerra. O sigui, per molts militars que veiem a la tele, no estem en una guerra. I per molt llenguatge bèl·lic que fem servir. Doncs podem caure en la tentació de, com han fet molts articles, de comparar aquesta crisi amb la crisi que van tenir l'any 2008. No té res a veure perquè estem parlant aquí d'una crisi sanitària que comportarà una crisi econòmica. En aquell cas teníem una crisi econòmica deguda a una inflació de preus, de consum, de la bombolla immobiliària. Hi havia molts factors que explicaven aquella crisi econòmica. Les conseqüències, ja us dic, seran similars, però és que no té res a veure. La crisi del 2008 va iniciar-se a finals del 2007, va acabar al cap de 5-6 anys. Aquí estem parlant d'una situació que té un inici abrupte. En el nostre país diríem gairebé que té una data d'inici, a partir del 9 de març més o menys comencen a canviar les conductes de consum, es confina la gent, s'atura tot. Per tant, té un inici abrupte i tindrà un final més esglaonat al confinament, però les conseqüències econòmiques no sabem quan duraran. Esperem que no durin tant de temps. Tot i que poden durar bastant perquè moltes de les conseqüències econòmiques que rebrem són fruit d'aquesta anterior crisi del 2008 que encara no s'ha curat. O sigui, encara tenim un 20% de la població sota el llindar de la pobresa, tenim moltes empreses que han patit un nou model de consum, no? Aquest consum més polaritzat, amb una gamma molt gran de low cost, outlets, no? De consumidors que van només per preu i per comparació, i després la resta de consumidors doncs, més per valors afegits, ja sigui sostenibilitat, ja sigui el món del luxe. Per tant, aquest consum sí que és fruit d'aquesta crisi que hem viscut. Altres conseqüències de la crisi del 2008, que les patim ara, la crisi sanitària que està havent-hi, el fet de que faltin places de la UCI, que faltin llits als hospitals, i això és principalment fruit de les retallades que van haver-hi durant aquesta crisi. Per tant, sí que la patim actualment, però no té res a veure, té uns inicis diferents. Per tant, certs comportaments, certes solucions que es van donar llavors no tenen sentit ara. Sí que veurem, quan parli de l'estimació comportamental, les fases que van passar aquella crisi, ara les estem visquent, però en vez de fer-ho durant els 3 primers anys, per exemple, les estem visquent en 2 setmanes. Per tant, és un canvi molt gran. Per tant, la diferència és això, no? Que estem en una situació amb un inici molt abrupte, amb un final més esglaonat i més incert, dins d'un entorn VUCA i amb una crisi sanitària que a més té unes conseqüències molt greus, no? Com és que perdem la gent gran. No perdem tota la gent gran, però que està afectant a gent gran, que és la veu de l'experiència del nostre país, que és qui guarden la tradició, per tant és molt greu perdre la població, tinguin l'edat que tinguin i més a gent gran.
L'últim apunt, amb el tema de les prediccions, també certes prediccions que es feien quan pensàvem en la propera crisi que pensàvem que anàvem a tenir, que era la crisi climàtica, que és, no, potser la més bèstia que viurem, doncs ara sí que ens poden ajudar a comparar, no? Però també hauria sigut la crisi climàtica possiblement, tot i tenir algun inici abrupte davant d'alguna situació, també és algo gradual, tan gradual que ni gran part de la ciutadania no n'és conscient d'aquest problema. Per tant, ens trobem amb un problema de predicció. Bé, següent punt, parlaré de l'estimació econòmica, no? Què pot passar i què està passant ara a nivell econòmic i cap on pot anar l'economia. Per després, en els següents vídeos, ja parlar més del comportament del consumidor. Amb el tema econòmic, el primer punt, i potser dels més importants, és que estem davant d'un procés d'acceleració d'altres processos, com ja havia explicat. O sigui, això és un turbo. El que està fent és accelerar canvis que estaven passant. Ja us he comentat, activisme, comerç online, o certa crisi que anàvem arrossegant. Per exemple, amb l'ESCO, amb l'enquesta sobre la salut del comerç que anem realitzant cada any amb Escodi, els 2 últims anys ja estàvem parlant, no? Que estàvem en una situació greu per gran part dels comerços. L'últim d'ESCO estàvem parlant que estàvem en situació d'alta vulnerabilitat al voltant del 40% de comerços d'aquest país. Comerços on no tenien molta estratègia omnicanal, altres comerços que són simplement un magatzem on es recollir objectes, per tant la solució de tenir uns objectes en un espai ja t'ho dona el món online, o simplement comerços que per la competència doncs, no poden tirar més endavant. Per tant, comerços d'aquests que estan patint, patiran molt més, evidentment. En canvi, altres comerços que s'han anat adaptant, o que no tenen tanta estratègia, o que són més creatius, o que hi fiquen molta passió per diferents factors, podran tirar endavant i inclús alguns podran acabar creixent. Tot i que el 2020 serà dolent per la majoria, menys per al petit sector d'alimentació, que encara funciona. Tant, en quant a l'estimació econòmica, també hem de sumar-hi un altre factor. Hi haurà una frenada, evidentment, perquè una cosa és l'economia real, que baixarà, però també l'altra és l'economia percebuda. Com a la crisi del 2008, al principi va haver-hi una baixada molt gran econòmica, quan va començar la por, degut a la percepció de pobresa dels ciutadans, o sigui, gran part de la ciutadania, tot i que podia mantenir el mateix sou i la mateixa feina, com que veien que la gent del nostre voltant es quedava sense feina, passàvem a tenir por. Tant això és el que li diem la pobresa percebuda. Actualment molta gent té por de què pugui acabar passant, tant amb les seves feines com amb gent del seu voltant, i ja sabem que la por és dels pitjors o el pitjor indicador de cara a l'economia. Després, en quant a xifres reals, trobem moltes xifres que no ens animen gaire. Ara, a curt i mitjà termini. D'entrada, dades com, per exemple, l'OCDE ens explica, no?, que per cada mes d'aturada de l'economia del país cauen 2 punts del PIB. I poden ser molts més, com després veurem. En veure, per exemple, per al món de l'empresariat, que els beneficis anuals solen equivaldre més o menys a un mes treballat. Per tant, hi ha gran part, sobretot de les pimes i dels autònoms, que són els que els hi surten aquestes xifres, que aquest 2020 no tindran ingressos, perquè han deixat de treballar durant un mes. Per tant, sí que hi ha una part que estarà bastant escanyada. I tot i que els bancs segueixen donant crèdit, tot s'anirà constringent, tot i que s'intenten fer mesures. Que des del govern es fan mesures per hibernar l'economia, però la situació real és que no es pot hibernar una economia perquè el sistema capitalista es basa en el creixement continu. Per tant, si s'atura, no creix, per tant, en vez d'hibernar, sí, s'hiberna, però bàsicament cau. Cau fins al voltant, segons la majoria de prediccions econòmiques que es van llegint, al voltant del 10-20% del PIB. Per què? També perquè és que la baixada no serà igual per tots els sectors. Pensem que sectors com el turisme ho tenen molt magre. Actualment la campanya de la Setmana Santa està perduda. La campanya d'estiu, els que es basin més en un turisme internacional, se'n poden acomiadar pràcticament. I pensem que el turisme és el 12% del PIB. Per tant, una gran part d'aquest sector del turisme ho tindrà malament aquest any. Ja segur que es renovaran, perquè és un sector molt creatiu, però de moment ho tenen bastant malament. En canvi, altres sectors tindran una recuperació més fàcil. Per tant, serà una sortida esgraonada a nivell de mesures, però també a nivell de sectors. Hi ha sectors que se'n sortiran abans, altres aniran més lents, la cultura, sobretot la vivencial, la majoria dels negocis que impliquin aquest contacte entre persones tindran un inici més lent. En part també per la situació de desconfiança que té la gent de la gent. I ara mateix ho podem comprovar per al carrer, no? Com ens evitem, doncs això no canviarà de cop. Per tant, sí que hi ha sectors que els hi costarà molt més.
I aquests són els que han d'aprofitar més aquest temps per repensar-se i replantejar-se, perquè som éssers socials i tornarem a tenir ganes de relacionar-nos amb gent. Per tant, tornarem a tenir ganes de viatjar, però potser d'una forma diferent. Per tant, hi ha canvis que sí, podem intuir que ja no es faran tants de viatges internacionals, potser d'aquí 2 o 3 anys seguim igual. A curt termini no. Per tant, repensarem com viatjar, repensarem com viatjar-nos, com consumir cultura, i això es anirà transformant. Bé, finalment, en quant a l'estimació econòmica, entendre que és una situació tan excepcional, bàsicament perquè estem amb la primera crisi, almenys que es tingui amb la història recent, tret de l'economia de guerra, en situacions de guerra, on es dona crisi de demanda i crisi de l'oferta. Per què? Bàsicament, la crisi de la demanda és que el consumidor, al no poder sortir de casa, l'única demanda que fa és el comerç online, que ha crescut, evidentment, amb alguns sectors d'aquest comerç online. Però clar, és que quan parlem del comerç online és un percentatge molt petit, de sectors com la roba estem parlant del 8%, al voltant del 8%, per tant tenim un 92% per exemple, de venda de roba que està aturada. I dius, val, pot créixer, però creixerà fins a cert punt, per exemple, per molt comerç online de roba que hi hagi, no ha crescut pràcticament la compra de roba durant aquests dies. Per què? Doncs perquè bàsicament la gent ara no es posarà a comprar roba, si anem tot el dia amb sabatilles d'estar per casa, vull dir, la majoria dels que fem xerrades, si ens miressin els peus, la majoria porten sabatilles d'aquestes, per tant, ara que és de comprar roba, ens esperarem. Per tant, el consumidor no pot sortir a comprar tret de certs productes bàsics, com per exemple, doncs pot ser certs productes d'alimentació, que ja us ho dic, que no supleixen les xifres d'abans, perquè per exemple, aquesta setmana passada va pujar la venda de cerveses. Sí, però no té res a veure amb la venda de cerveses que es feien abans en els bars, als restaurants. Per tant, sí, ha crescut a nivell de supermercats, però no en xifres globals. Tant crisi de demanda i crisi de l'oferta, per què? Bàsicament perquè es tanquen comerços i serveis. Per tant, el comerç no pot arribar al consumidor, però inclús al nivell de les fàbriques no subministren els comerços, perquè ara s'han hagut de tancar. Inclús quan estan obertes, certs subministres que ens venen de fora no ens podien arribar perquè hi havia tancaments de fronteres d'alguns països. Per tant, clar, és molt paradoxal, no? És un país que manté la seva capacitat productiva, però no té subministres, no té personal i no té demanda. Per tant, és un país amb una economia aturada. Doncs bé, fins aquí aquest primer vídeo. Veurem ara com suplir aquesta situació d'economia aturada, ja us ho dic d'entrada, els comerciants aprofitar ara per formar-se, per pensar d'una forma diferent, disruptiva, perquè ens tornarà a un entorn diferent. Els propers vídeos veureu que seran més positius, però la situació és la que és, per tant s'ha d'explicar. Doncs bé, us espero en el proper vídeo. Gràcies per la vostra atenció.